what a blue, bing bong, niti mo, bo, niti no, what, tu, mira-li, i això amb el pensament, Sabeu què? Donaria el que em demanessin per un tros de paper de vàter fregit, de debò. Doncs mala sort, Vivian, perquè et vas acabar l'últim rotllo abans d'ahir. Et puc ajudar en alguna cosa? Doncs sí, suïcida. No, et volia preguntar si havies pensat algun nom pel nen. Tanca la boca o vés a la merda. Gràcies, Vivian. No, que són 2 noms que tinc pensats. Em sembla que li seran molt útils més endavant, ja m'entens, per facilitar-li les bronques. Ai, dóna cops de peu. Vivian, et faria res deixar-me... Em deixes escoltar una mica? Sí, tu mateix. Se senten els cops. Jo no sento res, només se sent... Bona peça. Que em cremo! Que em cremo! Això és tenir sentit-se bé. Gràcies. Agent 13? Agent 13? Central, agent 13? Vaja, però si sóc jo. Bé, sóc jo. Doni'ns la seva situació, agent 13. Sí, sóc al carrer, però tranquils, està tot molt legal aquí. Dirigeixis al carrer Motí 68. Arrasi el lloc i detingui a tothom. Val, d'acord. Ja hi vaig. Obriu, és la pasma. Obriu, que és la pasma? Què passa, home? M'havia quedat adormit. Hola, Nil, tio. Hola, bruixot. És que això és una batuda. Bona, tio. Ei, no cal que tireu la cadena, no hi ha mal rotllos, és en Nil. Ei, tio, d'on has tret aquesta roba? De la comissaria. M'has ben enganyat. M'acabo de menjar la meitat del que tenia. Bruixot, és que hi ha un mal rotllo. No, tranqui, tio, encara ens queda molta cosa. Passa i treu-te la teta del cap. Passa, tio. Ei, en Nil m'ha disfressat de Basma. Escolteu-me tots, aneu a casa, aquí no és segur i emporteu-ho tot. Aquí és perillós. Sí que s'està segur, és un centre receptor de rajos còsmics. Qui ho diu? Les parets. No, escolta, Dolman. Escolteu tots. Va, escolteu-me. Bé, oh no, Steve Hillage. Ei, escolteu-me tots. No us voldria aixafar la nit ni res d'això, però... Esteu tots detinguts. Ei, mireu, No em toquis. A la Terra em rebeu aquí el capità Bruixot del planeta Flepa, emetent en ones intergalàctiques. Em rebeu, Terra? El rebem, necessita reforços. Ai, Al·lucinant! Sí, en necessitem 10! Si pot ser Suècia! Oh, no! Si només hagués begut un còctel! 4 reis, 2 reines i un as. Escala de color i repocardassos a la jota. Fa? Escolteu, és imprescindible que juguem a aquest joc?
Per què no juguem a la mona o alguna cosa que jo sigui bo? Aviam, Rick, tu què tens? Un 3. Merda! Els pantalons. A mi em sembla més aviat estrany que si el teu nom té una R només puguis tenir una carta. He perdut totes les partides per culpa Els d'això. pantalons. Iode! Què? Una altra partida? Doncs vinga. Ah! Ostres, a veure si s'afanya a venir amb el sou al Nil. No tenim ni menjar, ni calefacció, ni llum, i ara va i per postres em clavo una estella al cul. No et preocupis pel Nil, Rick. Ho tinc tot controlat. Ah! Així que ho tens tot controlat, Mike? Aviam, què tens controlat? Suposo que has encarregat un supertràiler ple de menjar i de calés i de tot el que necessitem i que ara entrarà travessant la finestra. M'equivoco? Me cago en Dana! Fantàstic! Perdó. Mireu,